Hola, bon dia. Quico? Soc el Nando de Burning Percebes, et vam escriure ahir. M'escoltes? Ah, vale. Bueno, mira, em presento, jo em dic Nando, som el Nando i Juan, som Burning Percebes i volíem fer una espècie de documental sobre tu. Ho sento, és que no t'escolto molt bé. Deu ser el telèfon. Doncs quedem un dia, per exemple el dilluns, per conèixer-nos i t'expliquem la idea, a veure què et sembla. Te'n vas? I quan t'aniria bé cada la següent setmana? Doncs potser millor, si tot et va bé, ho podem parlar pel xat del Facebook, perquè és que aquí quasi bé no t'escolto, ho sento. Vale, pues moltíssimes gràcies. Per mi l'infern és un after hours. Encara que la gent hi van com si fos un cel, esclar. Gent que no volen anar a dormir, que creuen que encara han de mantenir la marxa i se'n van a un lloc que encara els aguantin més hores. I mai ho has fet? Alguna vegada he anat a parar en algun lloc semblant. Hola, Hola! ja som aquí. Ja hem arribat. Vaig anar a Manlleu, i va que ens deu. Vaig anar fins a Reus, i me n'he fet creus. Que passava per Manresa i a cap sorpresa, he perdut per vi, estava avorrit, m'han dit hippie. Fes-te soci del Barça. M'han dit hippie. Fes-te soci del Barça. Què pintaràs ara? No ho sé, estic pensant en... Últimament dibuixo molts gats, I per què dibuixes gats? perquè es venen. I a part que és un animal que sempre m'ha fet gràcia. Aquí en tinc un de model. Carta del soci del Barça. El soci. No se li pot enredar. Sempre he intentat viatjar buscant-me la vida venent dibuixos o cantant a les terrasses amb la mandolina. Vaig anar a la seu i ella tot té un preu. Aquest dibuix, diguem que és un dels millors que tinc, dels més històrics, és les Rambles. Xapis i Tortosa, la basca ben confosa, i allà que d'aquests no ets ningú sense calés m'han dit hippie. Fes-te soci del Barça. Doncs venc dibuixos perquè és una manera que vaig trobar per subsistir i a la vegada anar de festa, anar de marxa, anar pel carrer, veure gent, i així es porto molts anys. El que passa que avui dia ja no és aquella època de la il·lusió dels anys 70, al carrer, ara hi ha mòbils, tot ha canviat molt i la gent no els trobes tan sovint, els coneguts. Per tant, el carrer és una incògnita cada dia. Veuen un senyor més que demana no sé què, i a vegades no volen ni saber què ofereixes ni què. Qüestió d'ensenyar un dibuix que sigui ben xocant, que puguin dir que no de seguida, que no els interessa. I si diuen que no, me'n vaig. Avui dia les Rambles fan una mica de iu-iu. Una vegada estava jo ocupat amb les meves necessitats biològiques en una festa en un terrat de Barcelona. I de cop em diuen, puja dalt al terrat.
I jo no podia deixar allò que estava fent. No vaig poder córrer. I quan vaig arribar vaig veure un punt negre cap a Hospitalet i van dir que era una forma com un arna, un lepidòpter, una forma així. No se m'ha aparegut cap extraterrestre que jo sàpiga. Me'n recordaria. Passejava una cançó molt enllà, amb gran il·lusió. Va venir una sargantana que aixecava una persiana. Avui he vist una fura. Una fura? Sí, Aquí a Barna? sí, entenen. A vegades passa gent que em porten amb un arnès, amb un cordillet, i veus que és com un gat però molt més allargat. Un animal que vaig posar de moda jo indirectament. Bueno, almenys la paraula fura. Que vaig insistir que el grup de teatre es digués La Fura, perquè em feia gràcia la paraula. Després va sortir Cotxes i diverses coses que es diuen La Fura. I si plou ningú no es mou, i si trona gaire estona, sembla que s'ha post un ou. I si neva ningú es lleva, i si plou ningú no es mou, si fa sol. L'altre dia ens deies que volies fer com una animació. Sí, dibuixar les muntanyes de Montserrat i de cop i volta les muntanyes de Montserrat van separant-se, semblant-se cada vegada més a éssers humans, prenent vida i baixar cap a una plana amb una casa de pagès amb cara de trista o contenta, segons, aprofitant les dues finestres i la porta, ulls i boca, per fer-li fer expressions mentre les muntanyes canten òpera o canten coral, o ballen hip-hop, o van amb monopatín, o ballen sardanes, i un cop s'han cansat de fer el mono per allà, tornen a pujar a Montserrat, i es tornen a formar, i es pon el sol. Això seria un projecte de vídeo per dibuixar. Com es diria el vídeo? Montserrat s'aixeca. Has estat casat mai? Sí. També he estat divorciat. I també he estat sol i trist, i sense carinyo, ni amb parella, ni res, temporades. Todas esas canciones extranjeras que hemos ido escuchando todos esos años, iluminar nuestro amor a la luz de la luna. Quiero cantar en inglés a la tuna. Todas esas canciones, ¿qué coño dirán? ¿Qué coño dirán? I si hi ha algú més que ens vulguis explicar o del que vulguis parlar o proposar algun tema, nosaltres ja hem encara la nostra bateria de preguntes. Ja, no sé, diria moltes coses, però no se m'acut ara. Una anècdota divertida que se t'acudeixi ara o... Un dia vaig fer autostop i em va parar el bisbe de Vic.